Doncs per mi és un plaer presentar en Jordi Sabater, que és professor a la Universitat Ramon Llull de, com es diu? Educació Social. Educació Social. És professor d'Educació Social, és doctor en Història, ha fet per mi una molt bona tesi sobre catalanisme i ens parlarà de Ferran Valls Taverner, és membre del GRENS, i ens parlarà de Ferran Valls Taverner de turisme per Rússia. Molt bé, moltes gràcies, Josep. A veure, al llarg d'aquestes jornades podrem veure, jo dissortadament, per motius familiars, no he pogut estar a la sessió del matí, però que la gent va anar fent viatges a la Rússia soviètica per distints motius, fonamentalment activisme polític, però també per raons econòmiques. Va anar fins i tot el director de Can Jorba per veure com organitzaven els magatzems allà, la mare de l'Antonio Pérez per visitar el seu fill, l'Andreu Nin, per veure com vivia i com si estava a Rússia, però molt pocs ho van fer per turisme. I el Ferran Valls i Taverner fa una visita turística, se'n va de creuer als fiords noruecs i aquell any, l'any 1928, estic dient, en un moment en el que s'ha començat a obrir en el context de l'etapa final de la NEP, de la nova política econòmica, una mica Rússia, si abans el Joan Safon parlava de que en un moment en què poden arribar els periodistes, doncs és un moment en què també poden arribar els turistes. I ell va en un viatge turístic en el que té com a colofó del creuer pels fiords, doncs visitar Leningrad i en aquells moments i Moscou. Aquestes impressions del seu viatge a Rússia a l'any 28 les publica en 12 articles entre el 13 de setembre i el 9 de novembre del 1928, tots amb el títol comú d'El retorn a Rússia. El mateix novembre publicarà el d'ací d'allà un breu article que és l'únic que va acompanyar, la veu no acompanya, habitualment no traia fotografies, d'ací d'allà sí algunes fotografies del creuer, amb un títol ja molt significatiu, de l'excursió del cap de Polònia, Escandinàvia i Rússia, notes esparses d'un dietari de viatge. Això estem també al novembre del 28. I finalment, 13 anys després, el 1941, en ple setge de Leningrad, publica un article, com veurem, amb un to molt diferent, aprofitant o recordant aquell viatge, però aquí clarament propagandístic en contra del comunisme i en la línia ja d'un Fernando, ja signa Fernando Valls Taverner, en aquell moment home fort de la política cultural franquista a l'Espanya de la immediata postguerra, no vol que li diguin Ferran, és Fernando, doncs ja fa una visió diferent de la que havia fet durant els articles de l'any 28. Però excepte aquest, que clarament és un article propagandístic, del qual en parlaré al final de la meva intervenció, el que fa Valls és una crònica de viatge, és aquell típic cas del que explica les vacances d'estiu als amics, no? Aquest cas sense diapositives, ara les posaré jo per compensar una mica, però que explica les anècdotes del viatge, doncs això és un viatge. Ell mateix diu que té un interès relatiu, ja titula el d'ací d'allà dietari de viatge, ell mateix s'autodefineix com a excursionista, reconeix que la visita és brevíssima i superficial, de fet dura 2 dies i mig a Leningrad i 2 dies a Moscou, res més. Diu, ha estat aquesta evidentment una visita massa ràpida per a poder formar-me una idea aprofundida i coordinada de l'estat real i íntim de Rússia. Això diu literalment, en el primer article que publica la veu, en Ferran Valls i Taverner. Diu, hauria calgut molt més temps. És indubtable que de la vida russa hem vist, i tan sols una petita part, l'aspecte extern i més superficial, i d'ell encara principalment el cantó daurat,
Les meves impressions, per tant, basades en el record del que he vist i així mateix en les indicacions que en algunes converses vaig poder recollir, són extraordinàriament insuficients i en extrem incompletes. Fins al punt que assegura que mai les va poder fer públiques, escriu, en aquest mateix primer article, diu: "No mereixien, doncs, ésser donades al públic, és sols accedint a la invitació de la Veu de Catalunya, que ha cregut podien tenir, malgrat tot, algun interès per als electors, que em decideixo a lliurar-les a la premsa despullades, però de tota pretensió." I és cert que en vida no es va treure mai en llibre. Veurem que sembla que l'any 41 sí, però bé, en tot cas ho comentarem endavant, més endavant. Malgrat això, jo diria que tenen més interès el que ell, potser una certa falsa modèstia, comenta. Primer, pel caràcter vivencial que té, òbviament, tot relat de vacances, i especialment en aquell moment, perquè és per primer cop que s'obre el turisme a la Rússia soviètica. És a dir, per tant, són els primers turistes, pràcticament, que arriben a Rússia. Per altra banda, ell mateix diu que la informació que tenen és molt, molt pobra i, per tant, doncs, alguna cosa podrà aportar. Per altra banda, potser, diguem-ne, per la seva dimensió professional d'historiador, intenta donar-li una visió de crònica amb voluntat d'objectivitat o, si voleu, d'equanimitat o de mesura. Intenta fer de cronista, no? Evidentment que incorpora elements crítics, és crític amb el comunisme, era un conservador catòlic, però intenta donar aquesta visió d'una certa mesura. Estic dient els articles del 28, el 41 és propaganda, que ens dona informacions útils. I per altra banda, tot i que no hi ha cap anàlisi molt aprofundida sobre la situació, sí que de quan en quan va deixant algunes reflexions, alguns comentaris socials, econòmics, a vegades filosòfics, que jo diria que ens ajuden a entendre quina podia ser la visió d'un home com ell, que no oblidem, ara comentarem breument la seva semblança biogràfica. Era un membre brillant, intel·lectualment parlant, de la burgesia conservadora catòlica catalana. Amb això no estic dient que podem treure del text de Ferran Valls i Taverner un exemple del que pensava la burgesia catalana sobre la revolució russa, ni tan sols d'un sector d'aquesta burgesia, sinó que un representant, insisteixo, intel·lectualment important d'aquesta burgesia, elabora aquesta visió de Rússia des del marc mental d'aquest sector. Aquí no m'he pogut estar de posar dues obres pràcticament contemporànies. Una és de la pel·lícula de Sergei Eisenstein, Octobre, de l'any 28, i l'altra és que tot just pocs mesos després de que retorni del seu viatge a Rússia, com abans feia també el comentari en Joan Safont, comencen a aparèixer les aventures de Tintín al país dels soviets, a Le Petit Vingtième. Però és que, a més, el llibre on s'acaben aplegant aquest llibret, que veieu aquí la coberta, té distints fils per on tirar. I un primer fil és precisament l'edició del llibre. Ja us he dit que aquestes impressions sobre el viatge les havia publicat en articles, mentalment a La Veu, com hem vist. Segons el prologuista d'aquest llibre, però no ho he trobat a cap altre biògraf ni a cap altre autor que en parli, per tant no sé fins a quin punt és cert, però en tot cas sembla versemblant, diu que a l'any 41, si cito literal, va plantejar-se editar-lo en forma de llibre, i ara és quan cito literal, però no ho feia perquè no era un moment idoni per a dur a terme una semblant redició en un llibre de butxaca d'una tan circumstancial i heterogènia visió catalanista, remarco, circumstancial i heterogènia visió catalanista, i en català i des de Catalunya, de la Rússia soviètica, per molt crítiques que resultessin algunes de les seves afirmacions respecte al sistema imperant en aquell país,
sobretot quan hi manquen els elogis en els casos en què l'autor ho creu necessari. Per tant, el que ve a dir és que finalment no es va animar a treure-les a l'any 41, el que haguessin tingut aquesta funció en presatge de Leningrad, de propaganda anticomunista i de suport. Recordeu que en aquell moment també està lluitant la divisió azul a Rússia. Segurament no eren prou anticomunistes, el que és més dubtós és que les podem qualificar de catalanistes, perquè jo no he sabut treure o trobar l'edició on hi ha el catalanisme. Òbviament, clar, per un Fernando Valls Taberner l'any 41, que haguessin estat escrites en català i publicades a la Veu, potser sí que era una cosa que no quedava molt bé en el seu currículum. És factible, per tant, que pensés que millor escriure un article per a La Vanguardia explicant les maldats del comunisme i no recuperar aquests articles de l'any 28. Ara, sí que és curiós que això no es torna a editar i 60 anys més tard, pràcticament, a l'any 85, apareix de forma... en forma de llibre, publicat per Promociones Publicaciones Universitarias, és a dir, l'editorial de la Universitat de Barcelona, amb el títol d'Un viatger a la Rússia de Stalin. I el que és curiós és que això apareix en la col·lecció Sèrie Bibliogràfica de Derecho Histórico e Historia de las Instituciones. Jo us asseguro que de Derecho Histórico y de Historia de las Instituciones no en parla. De totes maneres, cal pensar que l'editor o el coeditor de la sèrie era Manuel J. Peláez, que era un dels grans estudiosos o compiladors dels treballs historiojurídics de Valls, i que en aquesta mateixa col·lecció en publica diversos llibres de i sobre Valls Taberner, la seva vessant historico-jurídica. Però de totes maneres, també era una sèrie peculiar, perquè dintre del catàleg veig que també van publicar un llibre d'Antonio Garrigues Walker, el veieu a la diapositiva, La Vuelta a Europa, reflexión sobre la integración política y económica de la España en las comunidades, de España en las comunidades, fet doblement significatiu per l'autor i pel tema, ho veurien a més àmbits. Però sobretot el que m'interessa remarcar és els coeditors, perquè a més té una col·lecció considerable de coeditors. El Departament d'Història de Dret de la Universitat de Màlaga, que és la mà de Peláez, però el que és interessant és que un dels coeditors és la Fundació Hans Seidel, aquí veieu l'anagrama, amb el seu fundador, Hans Seidel, que havia estat el fundador de la Unió Social Cristiana de Baviera, i la Fundació estava dedicada a promoure els valors cristians i el cristianisme social arreu. A més, també un dels coeditors és una iniciativa de Peláez, que té el peculiar nom de la Associació Meridional per el Fomento Interuniversitario de los Bienes Demoantropológicos, que ja és nom, que a més després es dedicarà a publicar llibres sobre la família Valls i el Banco Popular, i que el vicepresident d'aquesta associació és l'Edgar Zurowka, que és qui escriu el pròleg, un pròleg també ben curiós, perquè d'un llibret que té 135 pàgines, com podeu veure des d'aquí, és l'avantatge que siguem pocs i a prop, el veiem, doncs 43 pàgines les dedica al pròleg. I diu, home, és que fa un estudi pormenoritzat a fons sobre Valls, sobre la Rússia de l'època. A Valls li dedica 2 pàgines de les 43. Les altres les ocupa per qüestionar el règim soviètic i per defensar una mena de distensió en la qual la comunitat europea i Alemanya havia de jugar un paper important. Se li dedica moltes més pàgines a parlar de les comunitats europees i del paper que pot jugar Alemanya en la distensió que no passa a parlar de Valls, de la Rússia de l'època, etc. Òbviament té un colofó, tot aquest pròleg de Zurowka, que és parlar, com no, dels dissidents. I si ho remarco és perquè acaba forçant tant el pròleg per justificar el llibre que acaba posant a Valls i Taberner gairebé en el catàleg dels dissidents soviètics. El llistat és el canònic. Pasternak, Solzhenitsyn, Sakharov, però també parla de Lev Kopelev, aquí el veiem en Heinrich Boll quan s'acaba d'exiliar a la República Federal Alemanya, i un fragment de Kopelev que diu
La política més adequada no rau en un aïllament internacional artificial. Cal allò que les dues Alemanyes intenten, la normalització. S'hi pot enviar el blat, però se n'han d'exigir drets humans. La llibertat d'homes com Andrei Sakharov, Yuri Orlov, és l'altre que està a la fotografia, i llurs amics de la URSS, seria la més segura garantia per a la realització de tots els tractes i per a la conservació de la pau. I conclou que està segur que Valls Taberner, si hagués fet el viatge en els temps presents, hauria arribat a la mateixa conclusió. Qui era Ferran Valls Taberner quan fa aquest viatge a la Rússia soviètica l'any 28? Bé, aquí no em toca entrar una figura, de més, molt polifacètica, en molts elements, però del qual encara no tenim allò una biografia del tot aprofundida, tot i que ja comencen a haver-hi uns quants estudis, els de Perpal, els més recents de Josep Maria Mas Solenc, un ja molt antic de l'any 73, és un recopilatori crític del seu pensament fet per l'Antoni Álvarez Solís, o un més recent, un treball de recerca de doctorat del Josep Arquer, que ens donen elements sobre Valls Taberner, a part dels estudis sobre la seva activitat com a historiador, de les obres recopilades com a obres selectes pel CSIC. Tenim molts elements, però encara ens faltaria. Tot i així, resumir-lo és complex, però en tot cas sí que voldria remarcar algunes dades, perquè com de l'hora que és no es tracta de que ara ens dediquem molt de temps a parlar d'ell, però sí que si no el coneixem l'hem de tenir una mica present, i almenys uns quants minuts voldria entretenir-me a parlar de Ferran Valls. Ell neix l'any 1888, per tant quan va a Rússia té 40 anys, diguem, la maduresa en la qual ja té una sòlida carrera intel·lectual i té una incipient, només incipient, carrera política. És fill d'Isidre Valls i Pallarola, empresari del tèxtil, propietari d'altres empreses de la colònia Valls al Caderner, aquí tenim una imatge de l'època, de la colònia, però a més, vull remarcar-ho, és diputat conservador pel districte de Solsona l'any 99, l'any 1901, l'any 1903, primer com a polavijista, després com a silvelista i després com a maurista, forma part de la Federació Monàrquica Autonomista, però continua dintre del Partit Conservador i serà senador pel Partit Conservador l'any 1918 i l'any 1919 i 20. I sobretot està molt lligat als cercles mauristes, és íntim amic o molt amic d'Antonio Maura, del seu fill Gabriel, de l'Elias Tormo, que és un diputat també maurista i futur ministre de la Dicta Blanda i procurador també més endavant de les Corts franquistes. I tot aquest cercle maurista, del conservadorisme maurista, introdueix el seu fill, Ferran Valls Taberner. De fet, l'Elias Tormo li fa una mica de padrí. Per la via materna també és interessant, pertany a la família Taberner, una família d'industrials i financers, on els més coneguts és, teniu la fotografia, el banquer Domingo i Taberner. També es fa construir la casa Taberner, que hi ha la boqueria amb les Rambles, on viurà un temps, força temps, la família Valls Taberner. Estudia com bona part de l'elit de l'època els jesuïtes de Casp, allà forma part de la congregació mariana, que el veiem quan li imposen la medalla de congregant, i allà coneix aquesta generació, que alguns han dit de la solidaritat, altres del 1917, en el que trobem l'Agustí Calvet, el Josep Maria López Picó, el Josep Maria Boix i Raspall, el Manuel Reventós, el Jordi Rubió i el Lluís Nicolau Dolwer, tots ells nascuts entre el 87 i el 89, és a dir, tots de la mateixa generació de Valls
i Tabarnén, qui fa especial relació amb Nicolau Dolwer, amb el qual, doncs, quan vagin a la universitat, coneixeran també el Ramon d'Abadal i es faran íntims. Però gairebé per imposició familiar estudia dret, però allà coneix l'Antonio Rubió i Lluc, i aquest li desvetlla l'interès per la història, participa en la creació dels estudis catalans del 1903 i en la revista que editaran, tot i que en aquell moment ell milita a la Joventut Monàrquica, això per la via del pare. Ara, com molts altres d'aquella època, acaba fent-se catalanista amb la Solidaritat Catalana, i també perquè bona part dels seus amics també ho són, però ell s'afilia, però té un paper secundari, es dedica fonamentalment a la recerca històrica. Acaba fent dues carreres amb dos doctorats, el de dret i el d'història. Es guanya les oposicions del cos d'arxivers. Sembla ser que per influència de Maura, la qual cosa amb el seu amic Ramon d'Abadal li emprenya molt, perquè ell també es presentava i es queda sense la plaça. Això no treu que, malgrat això, els dos publiquin conjuntament dintre la col·lecció de textos jurídics catalans Els Usatges de Barcelona. Aquí tenim el Ramon d'Abadal i la portada del llibre, i que el 1914 provi també la política institucional, es presenti eleccions per la Lliga al districte de Solsona, un districte que el seu pare controlava o tenia connexions. L'únic que passa és que es troba amb un os dur d'arrossegar, perquè des del 1907 el diputat era Pere Milà, la Casa Milà, Pere Milà i Camps, que havia estat diputat de la Solidaritat Catalana i per tant havia estat diputat catalanista des del 1907, i que en aquest moment es presenta com a monàrquic independent. Malgrat això, i que allí va amb tota la seva colla, és a dir, li van a donar suport al Nicolau Dolwer, van els Reventós, un jove Josep Maria Sagarra, tot i el domini de Pere Milà, perd per molts pocs vots en Valls. 3.900 treu en Milà i 3.148 treu en Valls. Fins i tot presenta una demanda davant del Tribunal Suprem, una protesta davant del Tribunal Suprem, però que no li dona la raó. Segons Josep Maria de Sagarra, a les seves memòries, el que menys es preocupava d'això fou Ferran Valls i Taverner, perquè ell estava fonamentalment interessat en la seva tasca d'historiador, i de fet s'havia ficat en política una mica per anar seguint la senda del pare. En tot cas, per no entretenir-me molt més amb això, és interessant de remarcar que en aquesta època es casa amb la Marcelina Arnau i Maristany, una família de vineters. Aquí veiem una de les etiquetes dels vins, que estaran relacionats familiarment amb els Millet, cal dir qui són, que els caçarà el bisbe de la Seu d'Urgell, perquè és amic de la família, i recordar només que fills seus, especialment el que surt a la foto, Lluís Valls Taverner Arnau, seran el futur home fort del Banc Popular i membre numerari, de l'Opus Dei, amb el seu germà, Javier. A Madrid es deia allò de l'Opus Dei i de l'Opus Night, que tenien un paper important dins dels sectors financers. En tot cas, ell continua la seva activitat política molt segon nivell, perquè, per exemple, sí que participa en la campanya autonomista del 1918-19, però en tant que membre de l'Oficina d'Estudis Jurídics de la Mancomunitat, i ell, com els altres membres de l'oficina, presenta una memòria, que la teniu a la diapositiva, sobre el dret català i la codificació, és a dir, com dins de l'Estatut d'Autonomia s'havia de tractar el tema del dret català. Entra a l'Institut d'Estudis Catalans, entra a la Real Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona com a jove promesa de la història legal, així el presenten. Torna a provar
fortuna en les eleccions, ara a les de diputat a la Mancomunitat, de diputat provincial pel partit de Manresa-Berga, i aquí amb una coalició de monàrquics autonomistes i de regionalistes sí que surt elegit diputat, per tant serà diputat per la Mancomunitat. Però malgrat que bona part dels seus amics, sobretot el Nicolau Dolguer o el Ramon de Badal, passen a Acció Catalana, ell es manté dins de la Lliga. De fet, a Valls li molestava el republicanisme, el nacionalisme i el cert progressisme que d'alguna manera Acció Catalana plantejava. Ell era monàrquic, conservador, catòlic i no era nacionalista català. A l'any 22 treu un dels llibres de referència que seran durant temps de historiografia catalana amb Ferran Soldevila, la història de Catalunya, i en la dictadura és quan té un major activisme cultural, defensa Fèlix Millet, pare, per uns aldarulls universitaris en els quals hi va participar en la seva condició de secretari de l'Associació Catalana d'Estudiants. Signa una carta de suport al George del Showers, que era un professor belga que la dictadura destitueix de la Mancomunitat, i això porta a l'expulsió de bona part dels professors de la Mancomunitat, i es crea l'Ateneu Politécnicum, que serà una iniciativa de Rafael Campalans, però que ell hi participa, malgrat que ideològicament estaven en terrenys diferenciats. Forma part de la Junta del Col·legi d'Advocats, que es nega a traduir al castellà l'anuari dels col·legiats, i són destituïts i desterrats. Ferran Valls aquí el veiem amb el seu desterrament a Morella, serà un desterrament de dos mesos, però bé, serà un desterrament. Això no l'impedeix anar a continuar els seus estudis i anar a Madrid, on es fa molt amic de l'Ernesto Jiménez Caballero, que editava la Gaceta Literària, i junt amb ell promouen l'exposició del llibre català a Madrid l'any 27, encara en plena dictadura, i fins i tot el 1928, l'any en què viatja, doncs serà detingut 6 dies a la presó Model per defensar la predicació en català. Aquest és l'home que viatja l'any 1928 a Rússia, i la Rússia que es troba és un moment interessant perquè és el moment final de la nova política econòmica. Aquí tenim un pòster de Lenin propagandístic sobre la nova política econòmica, en el que, però arriba en un moment final, és a dir, que es poden notar els fruits, però que ja s'està, de fet l'any anterior el 15è Congrés del Partit Comunista ja havia decidit canviar dràsticament la línia econòmica. L'ANEP significa, per simplificar-ho molt, la introducció d'uns certs mecanismes de mercat per impulsar l'agricultura, que aquesta pogués impulsar la indústria, i en aquest sentit poder recuperar els nivells de producció de la preguerra i poder fer un salt endavant. Això porta a la creació de, abans parlaven de la burgesia socialista, doncs una mena d'exemple de burgesia socialista serien els NEPmen, els homes que s'enriqueixen amb la NEP, i aquesta és una caricatura crítica des del sector esquerranista del bolxevisme, d'aquests nous burgesos que crea la nova política econòmica. Aquesta és la Rússia que es troba, i també la Rússia en el que finalment l'enfrontament pel control del partit i de la revolució després de la mort de Lenin el 1924 entre Stalin i Trotsky ja s'ha decidit a favor de Stalin. De fet, pocs més, 7 mesos abans de que Valls arribi a Leningrad, Trotsky ja ha estat deportat a Alma Mata, que és una fotografia amb la seva dona Alma Mata. Altra fotografia també és de Stalin en aquells moments. Però d'això no en parla res. És a dir, l'enfrontament Trotsky i Stalin, Valls Taberner no comenta res. No comenta res perquè, de fet, com us deia, és un viatge de turisme. De fet, és el moment en què Rússia s'obre al turisme. L'any següent es crea l'oficina
soviètica de turisme. Aquests són dos pòsters de principis dels anys 30, en el que veieu estan intentant promoure el turisme a Rússia, The New Travel Land, la nova terra de viatges, que a més té una excursió especialment interessant, que és la del transsiberià. De fet, ell participa en un dels primers viatges, però aquests viatges continuaran, de fet, uns quants anys més endavant, l'any 34, 6 anys després, encara podem trobar anuncis a la premsa catalana, en aquest cas a la revista Mirador, d'un viatge a la URSS per commemorar les festes del 17è aniversari de la Revolució d'Octubre, amb un preu de proletaris que poden anar a celebrar l'aniversari de la Revolució d'Octubre, perquè no sé si es veu molt bé a la diapositiva, però veieu que els preus eren assequibles pel comú dels treballadors de la Catalunya de l'època. Primera categoria, el viatge valia 2.765 pessetes, que per l'època era un gran capital. Viatges d'aquests n'hi ha més. El que fa Valls és un viatge, és un creuer. És un creuer per a gente bien, la qual cosa queda absolutament demostrat pel fet que Blanco y Negro, el setmanari de l'ABC, publica un reportatge sobre el viatge signat per Montecristo, que Montecristo era el pseudònim d'Eugenio Rodríguez Ruiz de la Escalera, que era, per entendre'ns, el principal cronista de la high class madrilenya de l'època, que ja havia publicat el 1898 un llibre que es deia Los Salones de Madrid, que a més tenia fotografies dels primers llibres que es publiquen, fotocalcogravats, que no és exactament fotografies, però bé, que treia el Christian Freising, que era el fotògraf de la cort. Aquest és un quadre que li fa sorolla en aquella època. Per tant, és el cronista de la gente bien de Madrid, i en la seva crònica explica com es va gestar el viatge, i permeteu-me, no puc resistir-me a llegir una mica, perquè és molt significatiu, diu Montecristo. Surgió la idea en la terraza de un popular hotel madrileño, aquesta és una imatge d'una terrassa de Madrid a l'any 28, no devia de ser la mateixa, però en tot cas un tipus de terrassa com aquesta, diu, habían comenzado el éxodo veraniego y la habitual desbandada de aristócratas y burgueses que tras las fiestas brillantes del mes de junio dejan a la villa y corte solitaria y triste. Un grupo de rezagados elegantes había tenido el capricho de reunirse a comer en aquel sitio, atrayente por su frescura y por su hermosa vista. Pues desde lo alto veían, bueno, explicando y tal, y fue una voz femenina que lanzó la idea, y claro, como lo que la mujer quiere, Dios lo quiere, no hubo una voz discordante en contra del proyecto. Tots van decidir anar-se de creuer a veure aquests comunistes. Y digo, claro, para las gentes que como las allí reunidas han viajado mucho, han visto todo o casi todo cuando de notable se encierra en este bajo mundo, la excursión a la Rusia bolchevique ofrecíase como el mejor cebo a su incansable y siempre despierta curiosidad. Por otra parte, ¿qué hubieran hecho ellos en el mes de agosto? ¿Pasear su aburrimiento por las playas de moda o por las villes d'eau, donde se exhiben anualmente las mismas beldades cosmopolitas, más o menos al natural, o encerrarse en alguna casa de campo para guardar a la muda contemplación de la naturaleza, esperando el momento de su inevitable excursión a Londres o a París? Y claro, os digo, más ahora iban a ver algo que se ofrecía a sus cultivados espíritus envueltos en el velo rojo de una leyenda sangrienta. Iban a ver la Rusia de Lenin y de Trotsky, ellos que solo sabían de la Rusia imperial, de la de los zares fastuosos y los grandes duques vividores y alegres con los que bailaran tantas veces en el casino de Biarritz. Este es el retrat que fa, i després ens dona la llista dels passatgers. I qui anaven? Home, doncs anava la inspirada poetissa Margarita Abelia Capriles, besneta d'un dels homes forts de la República Argentina, de Bartolomé Vitre, creador de La Nación, i que després escriurà un llibre de viatges que es dirà Geografies. Anava Su Alteza Real, el sacerdote príncipe Jorge de Baviera,
Aquí el tenim. Entre els espanyols anaven los marqueses de Torneros, la condesa de Sant Martín, la senyorita de Villaverde, la condesa de Casa Ponce León, la senyorita Mercedes Pidal. Bé, ja us podeu imaginar, podem continuar amb la llista, però anaven dos interessants, especialment el segon. Un era el duque de Almodóvar del Valle, el que tenim a la fotografia, que havia estat diputat liberal, alcalde de Madrid el 1916-17 i ministre de l'últim govern de la restauració abans de la dictadura de Primo de Rivera. No m'he fixat a quina hora he començat, quan em queda, més o menys? Molt bé. Doncs, i sobretot l'interessant era l'altre, és el que teniu a la fotografia, el senyor José Félix de Lequerica, amic de Ferran Vall, sembla ser que fou un dels instigadors. Però bé, en tot cas sembla que hi va tenir molt a veure que Valls, amb el seu germà, no he comentat, també hi va el seu germà, el Josep Valls, Pepe per a los amigos. Lequerica és pràcticament de la mateixa generació, són dos anys més jove, també està connectat amb els sectors financers, també ha fet un doctorat en dret, també ha fet una estada a l'estranger, Lequerica a Londres, a la London School, Valls va a París, al centre de recerca. Però és que en aquells moments Lequerica, que ha seguit la línia del ser cap de files Maura, de no col·laborar amb la dictadura, es dedica als negocis, es dedica a viatjar, com veiem, però també es dedica a escriure articles, funda La Noche i tenia una secció dominical al Pueblo Vasco, i aquests articles que publica precisament el 1928, quan va de viatge de creuer amb Ferran Valls, aquests articles que publica el Pueblo Vasco el recopila en un llibre que titularà Políticos y Soldados, nom ja diu, en el qual ja marca molt, diguem-ne, abans de la República i abans d'esfera falangista durant la Guerra Civil i acabarà sent ministre d'Afers Exteriors i ambaixador del franquisme, i en aquells moments, quan està viatjant en Ferran Valls, està dient que per salvar l'ordre els plantejaments conservadors liberals ja no serveixen i que s'ha d'anar cap a plantejaments antiliberals i autoritaris, i de fet dos anys després ell finançarà el setmanari de Ramiro Ledesma Ramos, La Conquista de l'Estat. Entre els catalans tenim el seu germà Pepe Valls, aquest es dedicarà als negocis, serà home fort també de la Cambra Oficial de Comerç, també donarà suport al franquisme a la guerra. Felip Rodés, exministre catalanista del govern García Prieto el 17-18, que també, malgrat que aquest venia d'una altra línia política, també acabarà donant suport als sublevats a l'any 39, i Francesc Blasi, del qual crec que aquest matí hi heu pogut parlar, perquè jo dissortadament no he pogut ser-hi, que també publica les impressions del viatge, i no només això, sinó que com és fotògraf, fa tota una sèrie de fotografies, algunes de les quals les publicarà al butlletí del Centre Excursionista de Catalunya, i he pogut aprofitar per la presentació d'avui. El viatge l'organitza una agència alemanya en col·laboració amb les autoritats soviètiques, en concret amb la Sovkorflot, és a dir, amb l'entitat que agrupa la flota mercant soviètica. Aquests són dos imatges, dos cartells publicitaris de la companyia. El vaixell en el que van és un vaixell que també té la seva història, el Cap Polònia. Era un vaixell que s'havia construït el 1914 a Hamburg, que va ser requisat pels nord-americans al final de la Primera Guerra Mundial, però li van passar als britànics perquè traslladessin els seus soldats de retorn de Sud-àfrica, però sobretot que es dedicarà a fer la ruta entre Alemanya i Brasil i Argentina, convertint-se en un d'aquests transatlàntics que creuen, com el seu nom indica, l'Atlàntic. Aquí, quan el desballesten l'any 35, va agafar tot l'interior del vaixell per decorar un hotel que es diu Hotel Cap Polònia, situat a Primberg, a
a un land que ara ens sonarà a tots molt perquè és el de Schleswig-Holstein. Un vaixell que, a més, com anava cap a Argentina, tocaven tangos perquè la gent s'hi entretingués i ha donat origen a diversos tangos. El més famós és el tango El Cap Polonio, de l'Adolfo Rosquillas, tango a piano, però també aquí va compondre distints tangos, per exemple, Francisco Lomuto, va compondre sobretot un que es farà molt famós perquè el cantarà Carlos Gardel, que és Tierra del Fuego. Els viatgers catalans, aquí tinc dues versions, sembla ser que els espanyols, o els que havíem anat via Madrid, s'embarquen a Hamburg. Els catalans, almenys així ho explica Valls i Taberner, s'embarquen a Boulogne-sur-Mer. Això són dues imatges de Boulogne-sur-Mer de l'època, és a dir, és un port a Le Pas de Calais. Allí agafen el vaixell que arriba d'Argentina i continuen fent la ruta, suposo que després hem de fer una parada a Hamburg, i després ja se'n van cap als fiords. Així retrata l'arribada al vaixell Valls, diu, feia realment cert efecte l'anar-se apropant en un tendeu vaporet on s'havia recollit el moll de l'estació de Boulogne Marítim, el magnífic transatlàntic que venia d'Amèrica duent no escàs nombre d'estrangers, els quals des de les cobertes ens estaven saludant a l'ensems que la xaranga del vaixell ens dedicava a iroses composicions musicals. I la vida que fan és la vida de carguer. Diu, la vida a bord està animada, l'hora de sopar, el gran menjador, dignament decorat, és gairebé tot ple, bon servei de restaurant, sona la música, que és una imatge del grup dels catalans, i aquesta és una imatge del restaurant de l'Hotel Polonio, que se suposa que a Polonio, que reprodueix com era el vaixell. Clar, evidentment, qui dedica més a tot això és Montecristo, que diu, la vida a bordo fue durante la travesía tan animada como es costumbre en los grandes transatlánticos. Ja sé que no anem curts de temps, però és que llegir això em sembla que és molt significatiu, de com funcionava, de com era el viatge. Diu, los católicos, que eren mayoría, oían la misa diaria en que oficiaba el sacerdote príncipe de Baviera. Los sportsmen jugaban al tenis, hacían ejercicios hípicos en caballos eléctricos, que evocaban en el conde de la Cimera los célebres productos de su yeguada de Cuenca. Los jugadores organizaban partidas de bridge, los gastronomos se solazaban con la excelencia de cocina y los almuerzos y comidas eran precedidos de sendos cócteles apurados en el bar. En fin, por las noches los jóvenes y no pocos de los que peinan canas se entregaban a las delicias del fox y del tango, a los acordes de una notable jazz band. Hasta se organizó un bal masqué que estuvo muy concurrido y en el cubo variedad de improvisados disfraces. I tenim el testimoni perquè ho publica Blanco y Negro, de la festa de disfresses que organitzen en el creuer. Mirant la fotografia no he pogut descobrir a Ferran Valls, no sé si era el grup d'aristòcrates madrilenys, però bé, en tot cas eren passatgers del vaixell. Mentrestant, van fent la ruta pels fiords, ell descriu com són de bonics, això és una imatge que publica d'ací d'allà del vaixell amunt dels fiords, Bergen, i després se'n van cap a Oslo, i des d'Oslo ja se'n van cap a Leningrad. Primer passen per Kronstadt, que són imatges de l'època de la illa de Kronstadt. Valls no parla res de la revolta que havia hagut 7 anys abans. El seu primer contacte amb les autoritats soviètiques és un vaporet que arriba amb la bandera roja i arriba un alt càrrec soviètic a entrevistar-se amb el capità i aquest fa, diguem-ne, tots els problemes burocràtics. És a dir, com és un viatge turístic, no tenen cap problema burocràtic, allò que abans comentàvem, dels periodistes, ells no. Aquesta és una imatge que també apareix a Blanco i Negro d'aquest moment. Com a bon turista, Valls va amb la seva guia, en aquest cas una guia que ell diu que es titulava Guia a través de la Unió Soviètica i que havia editat
la societat per a les relacions culturals entre la URSS i l'estranger, i que és una guia que, diguem-ne, agafa el mateix format de les guies de moda de l'època, que era la Baedekers, que eren les Michelin de l'època, fins i tot la Baedekers, abans de la Michelin, ja treu la classificació amb estrelles, pels llocs d'interès, pels hotels més confortables, no? Aquí tenim una imatge de les guies i del senyor Baedeker, que és el que va crear la impremta, però la que ell té és una versió editada per una editorial berlinesa procomunista, la Neuscher Deutscher Verlag, publica altres llibres com el que teniu a la imatge. He pogut trobar la coberta de la guia. Valls diu que la que apareix com a autor de la guia, un tal Arredó, diu així, i resulta que l'Arredó és, vaja, amb tota seguretat, Sándor Kálmán Reich, que un dels pseudònims que utilitzava era Alexander Radó, que era un comunista hongarès que havia hagut de fugir de la República Soviètica Hongaresa, que s'havia instal·lat a primer Àustria i després a Alemanya, i que l'any 25 escriu una guia que es diu Führer Deutsche Day Soviet Union, disculpeu-me el meu alemany, però vaja, és això, una guia per la Unió Soviètica, que es converteix en la de referència. Per tant, més endavant, l'agència de turisme soviètic, Intourist, traurà les seves pròpies guies, i són dues dels anys 30. De la guia, el primer que li sorprèn a Valls és que hi hagi publicitat. Però no que hi hagi publicitat, sinó que tota la publicitat és d'empreses estatals. I això li sobta. S'ha llistat de totes les que surt, la banca de l'estat de la URSS, l'hotel Metropol, l'agència de viatges Sopdorflot, aquí teniu imatges d'algunes d'elles, però sobretot el que remarca és el caràcter propagandístic de la guia. Diu que no és més que un producte de la formidable propaganda que per tots els mitjans ve fent el règim soviètic. Ara, malgrat tot això, diu que té informacions interessants, i llavors en fa una síntesi, parla dels tòpics de la immensitat del seu territori, de les riqueses del subsol. Una cosa molt interessant, que ell insisteix molt en aquest caràcter mixt de la civilització soviètica, aquest caràcter orient i occident, i de fet fa una remarca i té una certa visió de que traslladar la capital de Sant Petersburg, Petrograd, després Leningrad, cap a Moscou, hi ha una voluntat d'orientalització. També posa dades sobre l'agricultura, de fet fins i tot s'ha documentat i ha llegit a Joseph Bilbois, que és un catòlic canadenc especialista en l'església russa, però que ha fet tota una sèrie d'articles a les jornals des de debat polítics i literaris pocs mesos abans, en què fa un elogi de l'agricultura soviètica de l'època de la NEP. I per tant ell diu, doncs l'agricultura no estava tan malament, però això no és tant perquè el comunisme funcioni, sinó perquè ha deixat que els camperols puguin fer una mica pel seu compte. Malgrat ser catalanista, parla de l'estructura federal de la URSS, però no hi dedica gaires comentaris. Però sí que diu una cosa, jo penso que bastant significativa. Es dedica a descriure i tot, i diu, bé, malgrat que hi ha repúbliques i autonomies i tal, li acaba trobant un cert caràcter centralitzador i uniformista, molt semblant a l'antic imperi. No? El dia 17 d'agost desembarquen a Leningrad, i aquí és on comença una descripció que es farà molt habitual dels viatges, que té a veure doncs, amb la penosa imatge de la realitat que es troben. Bé, ells van amb un creuer, desembarquen en el creuer, amb autocars amb una cabuda de 25 persones. Explica que van 90 autocars, és a dir, imagineu-vos, el creuer que acaba d'arribar a Leningrad, 90 autocars anant a visitar Leningrad, i el que diu és, bueno, això és penosa, en la seva gran majoria eren tronats, vells, molt semblaven abans de la guerra, desmanegats, les màquines, però també les persones, l'aspecte dels xofers deixats i mal vestits, estava a to amb els dels cotxes.
Decadència, tristor, diu, la impressió que ens causa la visita als carrers de Leningrad, que anaven recorrent, era tristíssim. Els empedrats de la majoria dels carrers estaven molt malament, els balcons caiguts, les marquesines mig caigudes i rovellades. Eh? I comenta en quina facilitat pot desmoronar-se una ciutat cortisana sota el cop de les circumstàncies adverses. I això li porta a fer una reflexió interessant, perquè diu que en l'ànima dels pobles sempre hi ha elements que quan un menys s'espera els pot fer renéixer. I ell creu que malgrat tot el que està passant a Rússia, hi ha alguna cosa dins del poble rus que acabarà emergint i acabarà amb tota aquesta situació. És una crònica de viatge, però evidentment Valls era un bon observador. Per exemple, diu, hi ha pobresa però no igualtat. I aquí diu, manca luxe, no existeix pas elegància ostentosa, però no hi ha tampoc una igualtat comuna, sinó que a través de l'aspecte exterior de la indumentària es poden assenyalar bé diverses categories de gent. I això ho troba sobretot quan va a Moscú, que diu, allà es veu clarament que hi ha distints grups socials. Destaca elogiosament que no hi ha delinqüència, una anècdota que un perd la cartera i diu, si això hagués passat en una altra ciutat, doncs, i en canvi allà tothom buscant-la i finalment la troben i li porta. Elogia les guies que parlen un excel·lent francès i tenen una gran cultura, diu, bueno, però això ve del passat, de l'època presoviètica, però diu, de totes maneres no ens fiem, perquè diu, sota unes maneres fines, sota una afabilitat delicada en el tracte particular, hi ha una ideologia radicalíssima i un temperament exaltat pel que fa referència a la concepció de la moral, del règim, de la vida humana i del sistema de la organització política. El tema de la propaganda, el tema del control és constantment present, diu, a cada 100 passos del nostre itinerari hi havia un soldat amb la baioneta calada. Fa el tour, que ja podré anar més ràpid, una de les primeres visites obligada és a la catedral de Sant Isaac, i sobretot el que l'impacta és que no hi ha pràcticament tràfic rodat. En un moment s'exclama, diu, és que no hi ha taxis. Ara, això sí, reconeix que el sistema de tramvies funciona molt bé. Aquesta és una postal de la catedral de Sant Isaac a Leningrad, el mateix any en què la visita Valls, i com veiem, si hem de jutjar per la imatge, efectivament, molt tràfic rodat no s'hi veu. Continua el tour, aquí tenim distintes imatges, unes tretes de blanco i negro, altres del butlletí del Centre d'Excursionista de Catalunya, fotografies per tant de Francesc Blasi. Amb aquest tour, quan estan a la catedral de Kazan, troben una gent ben vestida, polits, que parlen francès, per tant ja ens podem imaginar socialment en quin sector es troben. Diu que, esclar, no poden parlar perquè tenen por, però alguns arriben en algun moment a dir pobres russos, hem patit tant, no? De totes maneres, ell reconeix que esclar, amb la tirania tsarista això facilita la propaganda soviètica i acaba dient una cosa interessant, diu... Bé, el règim bolxevic està vivint principalment de les reserves, del que tenia abans, no? Però, diu, sense deixar de blasmar tal com es mereix la injustícia i la corrupció del temps del tsarisme, hem de constatar que l'herència material deixada per aquest i aprofitada avui pel règim bolxevista és prou reconsiderable. Diu, ara, fixeu-vos, i val a dir també que en lloc d'utilitzar-les bojarradament el nou règim, la conservada generalment com ha pogut i ha procurat servir-se'n. Fins i tot en algun moment acaba dient que les autoritats soviètiques han conservat millor l'art que les autoritats revolucionàries franceses quan la revolució francesa. El Palau d'Hivern, l'Ermitage, bé, són distintes imatges de l'època. Evidentment van també a la fortalesa Pere i Pau i allà, com hi ha la Casa de la Moneda, li porta a fer algunes reflexions econòmiques, tampoc gran cosa, remarca que la moneda soviètica no té cap valor fora del territori de la Unió,
li remarca que en les monedes hi ha la falç i el martell i l'expressió en rus de proletaris del món uniu-vos, això són 20 còpecs, 20 cèntims, de l'època en què ho va visitar, en el que va visitar Valls, i sí que fa un comentari i diu que el tipus elevat de la moneda en relació amb el preu de les coses fa que el seu poder adquisitiu es redueixi, la qual cosa si una sous baixos fa que la vida sigui difícil per a bona gent, per a una bona part de la gent de la ciutat. Òbviament, com a qualsevol viatge, parla dels hotels, explica com a l'hotel de Leningrad fan obres de teatre amb alegories glorificadores del bolxevisme. També explica anècdotes, amb el viatge a Peterhof es perden, li han de posar un altre cotxe, aquest es torna a perdre i acaben anant a parar en un altre lloc, a Sahore, a Sakoji Selo, que abans era la residència una residència de la família imperial i que ara s'ha convertit en un centre d'acollida de nens. Més endavant aniran almenys una part dels anomenats nens de Rússia, els nens de la República Espanyola que van, cap a Rússia, i finalment els deixen tirats l'agència i han de tornar a Leningrad amb tren i en tramvia, i la conclusió que treu Valls és que, home, doncs tampoc va estar tan malament, funcionava tan malament el tren, el tramvia va molt bé, vull dir que és aquella imatge de bé, podria haver estat pitjor. Després agafen el tren, se'n van cap a Moscou, a Leningrad han estat 2 dies i mig, i fan el viatge de nit, dura 10 hores i mitja, en uns vagons sleeping, of course, i allò li porta a fer unes reflexions sobre el camp a Rússia, i permeteu-me que us llegeixi 2 o 3 reflexions que fa molt ràpidament perquè penso que són significatives. Diu que veient el paisatge, ell es lleva 1 hora i mitja abans d'arribar a Moscou i per tant veu tot el trajecte que hi ha entre el Volga i la capital. Diu, la impressió és més que bona. Conreus colorits, pasturatges i arbredes, de quan en quan petits pobles, tot plegat afirma donar a l'observació una sensació més aviat asserenadora i optimista. I contrasta, fixeu-vos, amb la desolació dels paratges serps i solitaris de l'altiplanícia peninsular. Arriba un moment que arriba a dir que el camp soviètic està millor que el camp del centre d'Espanya. Però en canvi després, més endavant, diu, quan es veu tota aquella planícia, això explica el sentit igualitari rus, no? Diu, en contemplar la plana ampla i llissa de la zona abans d'arribar a Moscou, pensa que aquest paisatge ha influenciat l'igualitarisme del caràcter rus, un cert sentit antijeràrquic de difusió de massa dilatada i amorfa que explica potser, en alguna manera, la forta passió igualitària russa. Quan arriben a Moscou de l'època, l'estació de Leningrad, s'arriba des de Leningrad, imatges dels carrers de Moscou, diu, és completament diferent, és una ciutat avirrada, com és la meca del comunisme, hi ha gent de totes bandes, es nota que estem més a prop d'Àsia. 5 minuts? Molt bé. Però la visió que té continua estant en la línia del que ja hem comentat abans. Sí que parla d'una deshumanització, diu que veu gent borratxa pel carrer, que ningú li fa cas, estirada, no? I això ho lliga a la manca, a la deshumanització que comporta el comunisme. Visita, òbviament, doncs, el recinte del Kremlin, distints museus, es fa, com abans deia, ressò de que que les autoritats soviètiques han tractat acceptablement, fins i tot confiscant, diu, això no m'agrada, però val més que destrueixin, és a dir, que val més que confisquin, que no que destrueixin les obres d'art, i acaba dient, diu, bé, la visita, fent una conclusió de la seva visita a Moscou, diu, és tan complexa la varietat d'impressions com rep, són tant els contrastos que es veuen,
que no és possible reduir aquella a una sola resultant. També la Icarica havia fet unes declaracions dient que su impressió era penosa, d'emprovecimiento, d'aniquilamiento. En canvi, Valls diu, bueno, escolta, això també depèn una mica de cadascú, perquè diuen la majoria dels excursionistes conscients, això és literal, es va produir un cop visitada a Rússia un fenomen de reacció natural. Els que hi havien anat esperant trobar-hi un paradís els va semblar un infern. I per contra, els que creien trobar aquell país molt més desballestat i enfonsat des del punt de vista de mira material, s'adonaren que, malgrat tot, encara hi ha, en alguns aspectes de l'ordre econòmic i mecànic, forces de vitalitat natural i de conservació, rutinàries, si es vol, superiors a la que es pensaven. Ara, el problema fonamental no és material, sinó és moral. És en l'ordre ètic, en el camp de la vida espiritual, on és més nefasta i més horrible l'obra del bolxevisme. Un minut només per dir, bé, això són imatges de l'època, que 13 anys més tard torna el tema, ja és un Valls Taberner diferent, com he comentat abans, ja està dins de l'òrbita del franquisme, estem en ple setge de Leningrad, i fa una obra propagandística, i són imatges del setge de Leningrad, de la col·laboració de la franquista amb el nazisme en contra del comunisme, voluntaris falangistes contra Rússia. Bé, per acabar, aquí sí que clarament hi ha el discurs de Valls Taberner, és un discurs propagandístic. Continua parlant de decadència, tot el que hem estat veient, però aquí clarament el que vol remarcar és que tot això és conseqüència del terror rojo. Se horroriza pensar la cantidad enorme, incalculable de espantosas tragedias individuales y familiares que en los veintitantos años de tiranía roja han constituido el impoderable suplicio de un crecidísimo número de habitantes de la gran ciudad báltica, ahora está hablando de San Petersburg, produciendo una asfixia moral interminable y nunca igualada. No se puede reflexionar sobre ello sin sentir una amargura y una compasión profundísima. Y acaba bien. Así el monstruo soviético, en su voracidad insaciable y en su inextinguible afán destructivo, quería dominar y aplastar a los países occidentales que constituyen tradicionalmente el hogar de la civilización cristiana. Y acaba el seu article fent una elogi de la gent que està donant la seva vida per defensar el cristianisme del comunisme en el setge de Leningrad. Evidentment, els usos d'un viatge turístic són molt diferents. I Valls i Taberner també és molt diferent. De l'any 28 a l'any 41. Moltes gràcies. Jo prefereixo deixar la ponència per demà perquè jo concretament porto 13 hores aquí a l'aula i a més avui s'ha parlat de viatgers catalans, espanyols, jo volia parlar de Tito i jo crec que ara portem 4 hores sense pausa pràcticament i si us sembla bé jo crec que no té cap sentit ara començar i jo estic absolutament desmuntada, no veig el cap de pensar ara de fer i demà ho farem 15 minuts. Els que t'han vingut a escoltar els sabrà greu, però en tot cas estic segur que trobarem la manera. Jo t'ho dic, vull dir, portem mitja hora de retard, però quan he vist que venien he pensat igual volien sentir alguna cosa de Broz Tito. Però bueno, en tot cas, com que això ho publicarem, no hi ha cap problema. Jo volia, però clar, ara portem 4 hores, des de les 16 fins a l'última tanda. S'ha d'explicar que la major part dels ponents venen quan toquen i se'n van. Vull dir, és allò... No, però jo podria fer l'esforç perquè tinc allò la màquina de que la poses després de l'experiència de classes, però jo crec que no... No, has de quedar a gust i si ara... Porteu molt de temps i jo demà si heu de venir jo ho faré molt ràpid, si m'ho donen un quart d'hora jo... Ja mirarem de trobar un moment, vull dir, de fet tindrà més sentit... Disculpo realment, perquè...
La Teresa Vinardell parlarà de Josep Roth, el Michael Pfeiffer parlarà de Tamara Solanevich i de Tamara a Tamara, aviam si podem col·locar la Tamara després de la Tamara. Però els haurem de dir que s'apretin. Moltes gràcies per haver vingut. En tot cas, bé, perdoneu, suposo que aquestes alçades encara que hi haguessin un nou al formulat, però si teniu alguna pregunta. Ah, sí, tant. Jo tinc una pregunta. Sí. Doncs fem-ho ben fet. Sempre que hi ha hagut preguntes hem tingut el micro. Està per... No, no, bueno. No, és que es grava, vull dir, sí, per tant necessitem... Està aquí. Sí. Si li podeu passar el micro, sisplau. La pregunta és quin impacte va tenir allò que Valsi Taverner va publicar en aquest moment. Ja sé que és molt difícil mesurar l'impacte perquè no tenim números, etc, etc, però almenys si sabem quin mitjà de comunicació utilitzava, quin tipus de gent hi ha això, quin tiratge tenia, etc, etc. A veure, les impressions del viatge que titula ell el retorn el retorn de Rússia, els publica la Veu de Catalunya. La Veu de Catalunya és el diari de la Lliga. De la força política, bé, clar, l'any 28 estem en plena dictadura, encara, bueno, al final de la dictadura de Primo de Rivera, però ha estat el diari de referència del catalanisme conservador, de la força hegemònica almenys fins a la dictadura. Tots aquests diaris polítics eren diaris d'una certa elit, és evident, eh? No. Ara, un dels importants, sens dubte, era la Veu de Catalunya, i el d'ací d'allà era una revista també d'un cert tiratge. Per tant, estem parlant que publiquen en mitjans de comunicació de referència de l'època, és a dir, un dels diaris més importants del moment, evidentment no el més popular, això està clar, però d'un diari de referència, d'allò que diríem ara d'aquells diaris que potser no tenen molts lectors però que creen opinió en uns determinats sectors, i d'una revista com el de Sí d'allà. I l'article de La Vanguardia, ja l'hem de, bueno, La Vanguardia ja l'hem de situar en el context. Ell mateix no pretén fer una obra política i de pensament, o sigui que en vida mai va plegar els articles, i quan es veu que s'ho va pensar el 41 va decidir que no. Però en tot cas n'estic convençut que en el moment en què el publiquen a més... bé, la Veu mai fa grans escarafalls dels articles que publiquen, però tenen un pes i una extensió importants, i Ferran Valls ja és una persona coneguda com a historiador, com a investigador, com a polític, i per tant doncs un cert impacte tindria. Jo diria que el que hem de plantejar-nos és al revés, és a dir, penso que ens interessa com quins conclusions arriba una persona com Valls i Taverner, que ell mai va ser accidentalista, era monàrquic, que era conservador, que era catòlic, i com veu, ho dic també perquè abans parlava el Joan Safon, sobre el liberal, el xamar i el conservador pla, no? Com veu aquesta realitat, que com hem vist en el cas de l'Equerí, que és molt més contundent, en canvi en el seu cas és més... Tot i que venen de mons semblants, també d'aquest cert conservadorisme maurista, per dir-ho d'alguna manera, de Valls, dins del catalanisme. Però bé, en tot cas no negligiria el seu impacte, tot i que evidentment no crec que conformessin l'opinió pública sobre la situació. I ell amb això sí que és molt curós tota l'estona. Està volent dir, bueno, això són impressions d'un viatge, us explico coses que he vist, que m'han comentat, però tampoc vull fer aquí unes conclusions. Qual cosa, no ho he dit abans, és d'una certa honestetat. Perquè molts amb un coneixement més superficial fins i tot del que ell va tenir arriben a ponderar i a fer assajos que arriben a conclusions molt més agosarades de les que ell prudentment intenta no arribar. Interessant, tots els mèrits són catalans. Vull dir, ell viatja amb els senyors madrilenys,
però aquells de Madrid potser ni s'adonen de la seva experiència, perquè no hi, a Madrid, evidentment, ningú llegeix La veu de Catalunya. No, clar. Jo he buscat, no he pogut trobar, no dic que no existeixi. Estic convençut que l'Ekerica alguna crònica en devia de fer, segurament la devia de publicar al Pueblo Vasco, però no l'he pogut trobar, i en tot cas en forma de llibre no. El conjunt de condesses, marqueses, etcètera, etcètera, no crec que escrivissin les seves memòries, en tot cas tenim la visió. Sí que tens la sensació que, tot i que pertanyien al mateix grup, eren com mons diferenciats, potser excepte l'amistat Lequerica-Valls-Taverner, però sí que eren mons diferenciats. En tot cas, evidentment, aquests no llegien La veu de Catalunya ni el de Cidellà, això. En canvi, els d'aquí sí que llegien l'ABC. En canvi, els d'aquí sí que llegien l'ABC, i en blanc i negre. Doncs, si no hi ha més preguntes, agrair-vos molt que hagueu vingut. El Jordi Sabater ha fet una cloenda per mi perfecta d'aquesta primera jornada. Demà tenim una altra jornada. Jo, si no em passa res, estaré el primer i seré el darrer. I finalment em comprometo, si és possible, de fer un llibre, si tot anés bé, el curs que ve presentaríem el llibre d'aquestes jornades. Sé que són unes jornades... Les vostres adreces de correu electrònic i d'aquesta manera... No, són estudiants de segon i per tant estaran fent tercer, si volen podran venir a la presentació del llibre, suposant que els hi hagi interessat. Per tant, agrair-vos molt que hagueu vingut a aquesta primera jornada, recordar-vos que demà també hi ha jornada, que pot ser llarg i dur, però millor concentrat que no allargat amb el temps, que sempre és més complicat. Moltes gràcies a tots i, si pot ser, fins demà. Un últim aplaudiment pel Jordi. Gràcies. Jo crec que gairebé s'hauria d'aplaudir a vosaltres per estar aquestes hores, després de tanta estona, encara escoltant-nos. Moltes gràcies.